El Departament d'Ensenyament incrementa l'oferta de primer d'ESO amb 4 nous grups a Terrassa distribuïts a les Aimerigues, Montserrat Roig, Torre del Palau i Mare de Déu del Carme. A les zones 3 i 4 es manté l'oferta inicial. Els centres que acolliran aquests grups es faran les obres d'adequació per donar-hi resposta. Un nou penal posa el punt i final al somni de l'ascens del Terrassa Futbol Club. L'equip agrenc cau per la mínima a l'Olímpic 0-1 després d'un nou gol de penal de l'Ontinyent. El Terrassa no ha pogut aprofitar l'avantatge de l'anada en què el marcador d'empat a 1 els era favorable i han quedat eliminats així de la promoció d'ascens a segona divisió B. Els més de 3.000 espectadors a l'Olímpic han acompanyat l'equip fins al final del partit. Sant Cugat del Vallès acull la trobada comarcal gegantera que l'ha convertit en capital dels gegants del Vallès. Per la seva banda, els geganters de Terrassa celebren la 6a Diada Antoni Massaguer amb una trobada de gegants bandolers. Hi han participat 4 colles vingudes de Masquefa, Collbató, Rellinars i Puigventós. Bona tarda, benvinguts. El Departament d'Ensenyament de la Generalitat ha confirmat que de cara al pròxim curs escolar incrementarà l'oferta de primer d'ESO amb 4 nous grups a Terrassa. La nova planificació ve a donar resposta al fet que una 50a d'alumnes que acaben primària no tenen plaça de secundària a la zona 2. Una vegada acabat el període de preinscripció, serveis territorials al Vallès Occidental del Departament d'Ensenyament han informat sobre l'oferta definitiva a Terrassa. Segons un comunicat de la Generalitat, a P3 es manté la mateixa oferta inicial. Pel que fa a primer d'ESO, se sumen 4 nous grups distribuïts a les Aimerigues, Montserrat Roig, Torre del Palau i Mare de Déu del Carme. A les zones 3 i 4 es manté l'oferta inicial. Ensenyament ha informat que els centres que acolliran aquests grups es faran les obres d'adequació necessàries per donar-hi resposta. També ha comunicat que l'assignació d'alumnat es farà d'acord amb aquesta oferta definitiva. La planificació respondria a la voluntat de donar sortida a una situació que a la ciutat deixava una 50a d'alumnes que acaben la primària sense plaça de secundària a la zona 2. En previsió que determinats instituts no podrien absorbir ni tan sols la demanda de les escoles adscrites, el Servei d'Educació Municipal feia mesos que reclamava al Departament d'Ensenyament que implementés les mesures necessàries per fer front a aquest desequilibri. Amb tot, responsables del Montserrat Roig ja s'han mostrat en contra d'incrementar una 5a línia d'ESO. Els professors alerten que massificarà les aules i afectarà la qualitat de l'ensenyament. Canviant de tema, la històrica Masia Egara ha acollit aquest cap de setmana un festival de moda, gastronomia i música. El recinte, presidit per una masia del segle XVI i envoltat de jardins centenaris, s'ha transformat per l'ocasió en el que es coneix com a Market Show, amb una 30a d'expositors que han exhibit articles de moda, complements i bijuteria, la majoria d'ells de creació pròpia i artesanal. Primera edició del Masia Egara Festival. És un certamen que durant tot el cap de setmana ha reunit a 30 marques de moda i complements a la Masia Egara, precisament, que data del segle XVI. Ho ha organitzat Barcelona Events and Markets i combina la venda de roba, bijuteria i complements amb música i espais per menjar i prendre alguna cosa. És una tendència de pop-up, que és una tendència que està molt de moda, que la gent el que fa és exposar temporalment i de manera flash, que es diu, els seus productes. Llavors hi ha als Estats Units fins i tot hi ha centres comercials que funcionen cada cap de setmana amb diferents pop-ups. Llavors aquí el que fem és mostrar aquesta tendència. Un cap de setmana et trobes amb diferents marques, que aquestes marques més endavant estan en un altre lloc, i aquí reuneixen una mica una varietat de totes elles. Els protagonistes, els articles fets a mà i en producció local, com els de la terrassenca Estela Costejar. Aquesta marca de roba el que fem és dissenyar peces, obres, peces de roba, a partir d'una obra d'art. És a dir, agafem un quadre, vale? I amb aquest quadre dissenyem prendes on pugui encaixar estampat l'obra d'art. La majoria dels expositors no tenen punts de venda físics i van itinerant amb els diferents mercats que s'organitzen arreu del territori. Cada setmana o cada 2 setmanes doncs, tenim mercats arreu, bueno, per tot, bueno, Catalunya, bueno, anem a Puigcerdà o estem a Barcelona, avui estem aquí. És diferent, és a dir,
si tu vas, que bueno, per mi és més maco perquè, per exemple, si avui estàs aquí, com t'he dit, i demà estàs allà, pues, veus també més l'entorn, veus, per exemple, a cada market no som els mateixos, sinó que pots trobar gent diferent. Els organitzadors ja anuncien que volen repetir edició en aquest marc incomparable d'espais i jardins centenaris. I marxem ara cap a Sant Cugat, que ha estrenat els primers dos punts bici del RAC de tot Catalunya. Es tracta d'estacions d'autoreparació de bicicletes d'ús lliure i gratuït, equipades amb les eines necessàries per fer-hi petites reparacions i tasques de manteniment. Sant Cugat disposa des d'aquest divendres de dues estacions d'autoreparació de bicicletes d'ús gratuït. El RAC ha instal·lat aquests petits tallers a la plaça de Lluís Millet i a l'inici del camí del Pi d'en Xandri, amb les eines necessàries per fer-hi petites reparacions i tasques de manteniment, com inflar, reparar o canviar les rodes i ajustar cargols o els frens. També ha habilitat un web on s'explica pas a pas com fer les reparacions més freqüents. De fet, Sant Cugat és la primera ciutat del país que acull els punts bici impulsats pel RAC, una iniciativa que pretén fomentar l'ús de la bicicleta i afavorir una mobilitat intermodal més àgil. Hem de començar a explicar a la ciutadania que la nova mobilitat, aquesta mobilitat sostenible, aquesta mobilitat molt, molt democràtica, la que hi pot tenir accés tothom, és precisament aquesta intermodalitat, no? I poder, doncs, facilitar bicicleta més ferrocarril. El club preveu instal·lar més tallers d'aquestes característiques en punts estratègics de les ciutats, amb més volum de trànsit de vianants, bicicletes i altres mitjans de transport públic per facilitar la mobilitat al ciclista i fomentar l'ús d'aquest vehicle. La mobilitat que ve és la mobilitat de la gent que va a peu, que va amb bicicleta, que va amb patinet, que va amb transport públic i que va amb el vehicle propi o amb automòbil. I llavors hem plantejat el posar aquests punts de reparació amb l'ànim d'ajudar la gent que va amb bicicleta que tinguin més serveis, diguem, al seu abast d'una forma gratuïta, a més, no? El club manté converses amb diversos ajuntaments de l'entorn de Barcelona per desenvolupar la xarxa de punts bici. L'Hort Comunitari de Can Anglada ha celebrat els seus 4 anys amb una jornada de portes obertes. Està situat a l'Avinguda Barcelona, als terrenys del que havia estat el Cinema Avenida. Les hortalisses i verdures que es conreen són pels mateixos veïns que les cultiven. L'Hort Comunitari de Can Anglada compleix 4 anys en plena forma. Va ser una iniciativa engegada el 2013 pels educadors de serveis socials. Compta amb 21 parcel·les i és un autèntic projecte de barri. 2012-2013 la població de Can Anglada estava molt, molt castigada per tot el tema crisi i el que hi havia era una apatia molt general. I a partir d'aquí, uns quants educadors i treballadors socials d'aquí, del barri, del mateix territori, pensem que hem de començar a fer coses per treballar rutines, per treballar llocs de referència, per treballar una mica l'activació de les persones. L'Abel i la Isabel són dos membres de l'Hort. Van començar-hi ara fa un any, en un moment personal delicat, però l'activitat constant a la parcel·la els ha ajudat a superar-ho. Mira, ens aporta, per exemple, per el que és personalment meu, sortir d'una depressió que estava molt gran, poder-te relacionar amb altra gent. Dic, doncs mira, el dimarts i els dijous faig això. Que els dies de cada dia no puc venir aquí, però ja ve ell i fa la feina. Aquí sempre hi ha que treu molt estrès, està molt tranquil, té relacions amb altra gent i va tot molt bé. Les hortalisses que hi creixen són pels mateixos veïns que les conreen. Si tens les enciams, per exemple, la pastanaga, l'all, la ceba, quan surtin els tomàquets i tot això, doncs a veure, tot això ja no ho tens que comprar a la botiga, ja ho tens del teu hort i tu has treballat tu. El de Can Anglada no és l'únic hort urbà a la ciutat, però el seu distintiu és la participació de persones amb vincles amb serveis socials. Bueno, van recuperar aquest espai tan maco pel barri, però tan maco com són els 4 anys que porten aquí, fent un treball excel·lent amb la gent empoderada, la gent encantada de venir, la gent que està en processos d'atur de llarga durada i que aquí troben, doncs, bueno, un lloc on venir, un lloc on tenir més companys, un lloc on, bueno, la seva dignitat i la seva autoestima es recupera molt. El que havia estat al Cine Avenida serveix ara per fer créixer alguna cosa més que hortalisses.
I seguim parlant de pagesia, d'agricultura, perquè la Fira Agroecològica ha celebrat la 5a edició amb l'objectiu de consolidar-se com a opció entre els terrassencs. Els organitzadors del certamen volen deixar clar que a Terrassa encara hi ha recorregut en la conscienciació ciutadana del consum responsable. Que tindràs l'osteta? No, però bueno. La plaça Vella ha acollit aquest diumenge la 5a Fira Agroecològica de Terrassa. Més d'una quinzena de productors, la majoria del Vallès, han desplegat els seus productes ecològics. La fira s'organitza dos cops per any i busca difondre els beneficis d'aquest tipus d'aliments. Bueno, realment molt contents, no? Perquè vam començar a fer una feina des del col·lectiu de Pic Vallès, vam començar a plegar les copes i les productores, inclús algunes botigues, artesans i demés, de la comarca sobretot, no només de Terrassa, i molt contents perquè és molt agraït. Estem fent com comunitat, com si diguéssim, no? Els productors que ja s'han passat al model ecològic animen aquells que encara segueixen en la producció convencional. És fàcil, vull dir, no és una cosa rara, és una cosa que ja feien els nostres avis, que poder es va aplicar en la química, es va aplicar molt amb els pares i que nosaltres poder ara ho estem canviant, és una altra etapa del camp i que és fàcil de fer ecològic. No tots els productors, però, poden viure exclusivament d'aquest model. A Catalunya hi ha molt pocs ramaders, per exemple, de porcí ecològic. Els pinsos especials són un dels factors que fan encarir-ne la producció. És una mica més car, evidentment, perquè el porc realment et val el doble. I el pinso també, el pinso és el doble que el convencional. Realment engreixar el bestiar amb ecològic és més car. És com els pollastres, que també el pollastre convencional té 33 dies i el pollastre ecològic té 3 mesos i mig, o 3 mesos mínim. I clar, ha menjat 3 vegades més, per tant, ja encareix molt més el producte. Sant Cugat té una fira agroecològica que se celebra cada 2 setmanes. Els organitzadors de la Fira de Terrassa destaquen que a la ciutat encara hi ha recorregut en la conscienciació ciutadana del consum responsable. En principi el consumidor sembla que està conscienciat i és el que es veu, no? El que passa, per exemple, a una ciutat com Terrassa, costa molt trobar el pa ecològic, la verdura ecològica, hi ha poca gent. Tenim problemes d'informació, tenim problemes de visibilitat. No, els consumidors, la ciutadania, no saben on som, no saben on trobar-nos, i com que són petits productors, que a vegades molts no poden tenir botiga pròpia, doncs on vas a buscar-lo, no? I aquest és el tema, informació i estar aquí, per exemple, i poder explicar a la gent on estàs i on ho pots trobar. La fira, organitzada conjuntament per Pic Vallès i l'Ajuntament de Terrassa, no ha acabat aquest diumenge. Les cooperatives Atzur, Candela i Copicua repartiran cistelles ecològiques durant la setmana a punts com la plaça Vella o la plaça del Progrés. I dijous, dia 1, es farà una xerrada als Amics de les Arts sobre el Tractat CETA, firmat entre la Unió Europea i el Canadà. El pi d'en Xandri a Sant Cugat es manté en bon estat de salut, malgrat les ferides que va patir i que encara cicatritzen. L'Ajuntament ha reiterat la voluntat de preservar i protegir aquest arbre de més de 2 segles de vida. El pi d'en Xandri està en bon estat de salut. Després de més de 20 anys de l'atac a la base del pi, aquest divendres, tècnics i representants polítics de l'Ajuntament han fet la revisió anual de l'estat de l'arbre tant per les parts baixes com a les parts altes. En els propers dies, a més, hi pujaran escaladors amb tècniques de grimpatge per sanejar el brancatge sec i s'ha de continuar amb el manteniment de les afectacions que encara pateix per algunes plagues, per la gran nevada de l'any 1962 i per l'intent de tala de l'any 1997. Segons els tècnics, la ferida de l'atac va cicatritzant, però es tracta d'un procés molt llarg. Malgrat això, estan satisfets perquè el pi segueix vegetant. Li vam posar una resina perquè també tapés part del forat, que té la mateixa densitat que la del pi, i diguem-ne que el pi segueix vegetant, segueix visquent i segueix endavant. Per tant, estem tots contents, va bé, i encara que tingui aquestes ferides, però bueno, és com un pi en crosses. L'alcaldessa Mercè Conesa ha reiterat la ferma posició de l'Ajuntament respecte a la sentència de Torre Negra. El consistori considera que aquests espais han de continuar sent no urbanitzables. Nosaltres seguim amb la determinació absoluta de que aquests espais han de ser no urbanitzables, de que aquests espais han de, doncs, ser i estar al benefici del conjunt de la ciutadania, i tenim molt convenciment que el futur de les ciutats va cap aquí per disposar d'espais verds. El pi d'en Xandri ja és bé d'interès local i comarcal i la Generalitat està tramitant la catalogació d'arbre monumental.
El grup Iaio Flautes de Terrassa ha organitzat aquest passat divendres la xerrada debat Jove defensa la teva pensió, en un acte que s'ha fet a l'Ateneu Candela. Han intervingut Pere Tobenya, representant de la Marea Pensionista, Ramon Pla, de la Plataforma Unitària de la Gent Gran de Catalunya, així com la diputada del Congrés, Aina Vidal, del grup Unidos Podemos en Comú Podem. El col·lectiu dels Iaio Flautes de Terrassa organitza des de fa 3 anys xerrades i actes per a informar i sensibilitzar la població de la situació actual i el futur de les pensions públiques en el nostre país. La iniciativa va arrencar a partir de la nova llei de reforma de les pensions que va aprovar el Partit Popular. Jo volia destacar, doncs, a part de que som... venim de, recordeu, del 15N, quan es feia... Aquest penal transformat per Abengoza en a minut 60 ha eliminat el Terrassa Futbol Club del play-off d'ascens. Oferint molt poc, l'Ontinyent ha acabat guanyant 0-1 a l'Estadi Olímpic i serà aquesta tarda el sorteig de la segona eliminatòria. Les celebracions a peu de camp dels jugadors valencians contrastaven amb la decepció dels del Terrassa Futbol Club, que no han sabut treure profit de l'empat del partit d'anada. Tot i que els agarencs han pogut sentenciar la primera meitat, el major ofici dels visitants ha acabat decidint el partit. Toca pensar, doncs, en un nou projecte per aconseguir la temporada vinent el desitjat ascens. El president del Terrassa, Jordi Cuesta, va abandonar l'estadi molt emocionat, però rebent el calor i l'estima dels més incondicionals. El Terrassa Futbol Club sabia que no podia especular amb el resultat i des del xiulet inicial ha dut la iniciativa, amb l'objectiu de marcar d'hora i sentenciar l'eliminatòria. El tècnic ha confiat en el mateix 11 titular del partit d'anada. Als 7 minuts, Pol Ballesteros, un dels més actius, ha centrat, però Joan Grassa no hi ha arribat. En el minut 12 s'ha produït una de les jugades polèmiques, quan Fuentes ha fet caure Berillas dins l'àrea. L'àrbitre, Marcos de Torregracia, no ha assenyalat penal. La connexió entre Pol i Grassa s'ha tornat a produir en el minut 18, però el davanter ha rematat per sobre del travesser. Berillas també ho ha provat de falta, però la barrera de l'Ontinyent ha desviat el seu xut. Les dues ocasions més clares han arribat en els minuts 34 i 38. Grassa roba la pilota, veu el porter Raül avançat i prova el xut des dels 30 metres. Estava llançant la pilota al travesser. I des de més lluny encara ho ha provat Berillas, amb idèntic desenllaç. El 0-0 del descans no feia justícia al que s'havia vist. La segona meitat ha començat amb una nova acció de perill del Terrassa, que ha acabat amb un xut de Berillas desviat per un defensa. El primer xut entre els tres pals dels valencians ha arribat en el minut 48, però Ortega ha refusat el llançament de Cristo. L'Ontinyent, a partir de llavors, ha fet una passa endavant i ha buscat la porteria local. Ha estat quan ha arribat la jugada que ha decidit l'eliminatòria. Edu busca la centrada i Cristo cau dins de l'àrea davant de Mantini. L'àrbitre, a instàncies del seu assistent, ha assenyalat un més que discutit penal. A la repetició no s'aprecia cap infracció del defensa del Terrassa. Ortega no ha pogut aturar el llançament de Bengoza. El gol ha desestabilitzat els de Vaques, que físicament han notat l'esforç. Un error de Mantini ha estat a punt de significar el 0-2, però Ortega ha salvat davant a Bengoza. Els canvis introduïts per Vaques no han canviat res, perquè l'Ontinyent ha sabut aturar el partit i de centrar els agarencs amb contínues interrupcions. Una eliminació molt cruel. Muy decepcionado, evidentemente, por el resultado, por la gente, por cómo está el vestuario, pero sobre todo por cómo ha sido. Yo creo que es muy cruel que te toque en una eliminatoria un equipo que te gane con dos penaltis. Y es muy duro, porque si te ganan, han sido muy superiores, han metido tres y en casa y aquí te ganan 0-1, pues bueno, pues se le da la mano, se felicita y se acabó y mucha suerte. Pero claro, de esta manera es muy cruel. No hi ha paraules per veure les cares que veus al vestuari, per la gent d'aquí. Bueno, jo crec que per tots és una decepció molt gran, no? Sabem de les possibilitats de passar, sabem que en una eliminatòria pot passar qualsevol cosa, però bueno, jo crec que és un cop dur. Toca, doncs, pensar en preparar la temporada vinent. L'àrbitre Marcos Latorregracia del Col·legi Aragonès no ha passat desapercebut en aquest partit. En cap moment ha sabut aturar ni el joc dur de l'Ontinyent ni les provocacions d'alguns dels seus jugadors, com Cristo, que ha buscat les pessigolles, a més d'un jugador del Terrassa Futbol Club, ni tampoc compensar amb afegit la pèrdua constant de temps dels valencians.
tot i que el que ha encès més els ànims de l'afició local ha estat el penal assenyalat i que ha acabat decidint l'eliminatòria. Un espontani del Gol Nord ha llançat una llauna buida al camp i el col·legiat mateix l'ha recollit i lliurat al delegat del Terrassa. L'actuació de l'àrbitre ha indignat Vaques, que li ha recriminat al final del partit, i també als seus jugadors. L'afició l'ha xiulat quan enfilava el túnel de vestidors i també hi ha hagut incidents entre un sector de l'afició amb alguns jugadors de l'Ontinyent, que ho continuaven celebrant al terreny de joc. En sala de premsa, el tècnic del Terrassa i Amantini valoraven l'acció del penal i l'actuació arbitral. Que te ganen con dos penaltis inexistentes. El de allí vimos que era inexistente, el de hoy, según dicen, el jugador incluso que le han hecho la posible falta estaba diciendo que se había tirado espectacularmente. El delantero se tira, él cuando llega a mí choca conmigo y se tira al suelo. El árbitro no lo ve, evidentemente, está mirando el balón el árbitro y el linier, no sé si lo ha pitado o no, pero bueno, el pinganillo lo tenía roto. Muchos llevamos muchos años en esto del fútbol y los árbitros que posiblemente bueno, llevarán pitando fútbol base mucho tiempo, bueno, son muy jóvenes a veces para saber llevar estos partidos en estas categorías. Pasa que bueno, supongo que interesa que suban lo más rápido posible los jóvenes a categorías altas, y no he dicho por mí esto, he dicho por los árbitros de ya más veteranos. Yo creo que estos árbitros son muy jóvenes, demasiado, no tienen experiencia ninguna. Y encima, bueno, tampoco entienden a los jugadores, se ponen por encima de sus posibilidades y a base de tarjetas quieren hacerse respetar, que ese no es el camino. L'ambient que s'ha viscut aquest diumenge a la tarda ha estat el de les grans ocasions. Divendres ja es preveia una bona entrada perquè s'havien retirat unes 1.500 entrades anticipades que, recordem, tenien un preu més reduït que el mateix dia del partit. La venda de dissabte també va funcionar, tot i que el club agarenc no ha pogut evitar, com era de preveure, llargues cues a taquilles, a tribuna, gol i general minuts abans del partit. Molta gent s'ha acabat apropant a l'Estadi Olímpic. Comptant els jugadors del futbol base del Terrassa Futbol Club que hi estaven convidats, es calcula que unes 3.500 persones han presenciat aquest partit de tornada de l'eliminatòria, establint així un nou rècord d'assistència en aquests últims anys. Llàstima que el gran ambient que s'ha viscut a les graderies no s'ha correspost amb l'accés a la segona ronda de l'eliminatòria. Una vegada acabada la temporada, toca planificar la propera. Després de la decepció per l'eliminació, el club treballarà en els propers dies en la confecció de la plantilla amb l'objectiu de lluitar un cop més per l'ascens. Això sí, està per veure si amb Agustín Vaques o no a la banqueta. Ell, però, hi desitja continuar. A mí me gustaría. Desde el primer día que estoy aquí, yo solo tengo agradecimiento para el club porque se ha acordado de Agustín Vaques y, bueno, y yo creo que Agustín Vaques ha respondido bien. Llegamos en una situación complicada, el equipo al final ha acabado en tercera posición. Yo creo que he recuperado jugadores que son importantes en esta categoría. A nivel de vestuario, bueno, ahora es una piña. Bueno, yo estoy muy, muy contento de estos meses que hemos estado aquí. Me gustaría, evidentemente, tener la posibilidad de seguir y muy agradecido al club y a los jugadores unos por traerme y otros por el esfuerzo que han hecho durante estos meses. Sant Cugat ha acollit aquest diumenge la 23a trobada comarcal gegantera, que l'ha convertit en capital dels gegants del Vallès. El bon temps s'ha convertit en l'aliat de la festa. Sant Cugat s'ha convertit aquest diumenge en capital gegantera del Vallès en la 23a trobada comarcal, que ha reunit a la ciutat 25 colles i una seixantena de figures procedents dels dos vallesos. La diada ha servit per celebrar el 30è aniversari de la colla santcugatenca, que fa 5 anys també va organitzar una trobada comarcal pel 25è aniversari, però que es va veure afectada per la pluja. Havia quedat també una mica el coquet aquest de dir, ai, a l'antigu cafè corre cuita, per què no la fem tranquil·lament, disfrutant, perquè aquí és el que és que disfrutem tot, la gent que ho mira i la gent que hi participa, i per això també ens va engrescar tornar-la a demanar i tornar-la a fer.
Aquesta vegada la colla ha gaudit d'una trobada assolellada i participativa que va escalfar motors dissabte de la mà dels padrins, els geganters de Rubí i els veterans de l'entitat. Ja diumenge les figures han pres els carrers en dues cercaviles que han culminat a la plaça d'Octavià. Intentem que se'ns vegi pels carrers perquè no això tingui una continuïtat. És cultura popular i no volem que això s'acabi. Colla Gegantera, una vegada més, el que fa és treballar perquè a la nostra ciutat tothom pugui tenir accés a la cultura popular i tradicional, que puguem democratitzar aquesta cultura que ja de per si és absolutament popular, que cap persona es senti exclosa. La ciutat serà capital gegantera del Vallès fins que se celebri la propera trobada comarcal l'any vinent. I els geganters de Terrassa han celebrat la sisena diada Antoni Massaguer aquest dissabte a la tarda amb una trobada de gegants bandolers. Hi han participat quatre colles vingudes de Masquefa, Collbató, Rellinars i Puigventós. També han intervingut els gegants de l'escola El Cim. Com que aquesta ha estat una diada temàtica dedicada als bandolers, la diada ha comptat amb la col·laboració de la colla dels Federins de Terrassa i el Ball del Serrallonga, que han llegit els versots de presentació dels grups participants. La festa ha començat a les 5 de la tarda amb la plantada de les figures a la plaça Nova. Tot seguit, els participants han començat una cercavila pels carrers del centre fins a arribar a la plaça Vella, on s'han fet els balls. Mori el mal govern! Visquen els gegants! Amb aquesta informació tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda.